Sempre m'ha agradat el Dalí. Montilla, però què dius? Si això és un tàpies. Bueno, per això el tapo, perquè m'agrada més el Dalí. Tu saps quan és la festa? Serà tòtil. Ja s'ha acabat la festa. Vinga, ves, que haig de fer el monòleg. Escolta, un moment, ja que hem pactat diverses coses, com dividir la llei òmnibus i, per exemple, una altra cosa que hem fet és dividir la llei òmnibus, podem fer també l'últim monòleg conjuntament. Vinga, va, d'acord. Però que no se n'assabenti l'Alícia. No li diré. Catalans. Catalanes. Socialistes. Ja comencem. Que els socialistes no són catalans. Aquesta temporada hem tingut un èxit espaterrant. Vàrem trobar-nos un país tan destrossat que necessitava l'ajut humanitari de Metges Sense Fronteres. I ara, gràcies a les retallades, el nou lema de Catalunya és Fronteres sense metges. Sí. També ha estat un gran any per en Xavi Trias. L'hauríeu d'haver vist quan va saber que seria alcalde. Estava més excitat que en Teddy Bautista en una trobada de Top Manta. No l'he entès. Potser el més dur d'aquests mesos va ser haver d'aprovar els pressupostos amb el suport del Partit Popular. Recordo que aquella nit ens va acostar a dormir. Estàs ballant? No, és estar al teu costat, em poses nerviós. En fi, tots sabeu que aquest és l'últim Polònia. Una llàstima. Ha estat un bon programa que ha cobert un cicle i és just reconèixer que en aquests 6 anys hi ha hagut un o dos gags que feien certa gràcia. Però tot s'acaba i recordarem amb estima el Gigi Ja Ja d'en Soler i companyia. Sort en el futur. Com? Ah, que el que s'acaba és la temporada del Polònia, no el programa. Que bé. Sí, que bé. Catalans, catalanes, visc a Catalunya. Visc a Catalunya. En biologia. Xist. Prou! Montilla, apaga els llums! Sí, sí, sí. Il·lusió. Ei, jo crec que ja està sec, eh? Ei, nois! Eo! Ei, que... Ei, no em deixareu aquí, no? Ei, que no estàs enganxa, tios! Ei, com a broma no m'agrada, eh? Talleu no és bona! Ei! No marxeu! Malparits!